Hola, sóc Isabel Márquez del restaurant Sala de Berga i avui el que prepararem serà un postre fet amb préssec, iogurt i coco. Per fer-lo el que necessitarem seran uns préssecs, un iogurt, que pot ser de cabra, d'ovella, del que a casa ens agradi més, un puré de coco, si no en tenim també podríem posar-hi un coco en pols, una beina de vainilla, sucre i l'aigua per fer el xarop. Començarem preparant el que serà el iogurt de coco. Tenim el iogurt, un puré de coco que actualment en podem trobar en diferents botigues, ja sigui congelat o així líquid. Si no, doncs també podríem agafar un coco i tormixar-lo, aprofitant sempre la seva aigua. I llavors el que fem és obrir la beina de vainilla i n'extraiem la polpa, que ens dona un gust molt agradable. Tenim tot l'aroma aquí dintre, que és el que ens interessa. Posem aquí el iogurt, afegim el coco i, com hem dit, si no, també podríem afegir-hi el coco en pols, que ens donarà a part una textura molt divertida al plat. Si a casa ens agraden més els iogurts d'ovella, de cabra, també és un postre per fer-hi que queda molt bé. Fem que es desfaigui bé la vainilla. Pensem que és molt fort, no n'hi hem de tirar molta. I reservem en fred un parell d'hores. Ara el que farem serà fer l'almíbar on confitarem els préssecs. Tenim l'aigua, afegim el sucre i afegirem la beina de vainilla de la qual hem extret la polpa, perquè així tot tindrà aquest gust de vainilla que ens ho anirà lligant. El deixem al foc fins que es desfaigui ben bé el sucre. Deixem a foc lent i mentrestant prepararem els préssecs. Els préssecs el que fem és els pelem, que estiguin en el seu punt de maduració, els pelem i els tallarem a dauets. També, si no tenim préssecs, es pot fer amb pinya, amb cireres, també és un postre que queda molt bo, amb diferents fruites que ens agradin i que aguantin bé aquest procés de maceració. Fruites dures serien. El tallarem a daus. Aquesta mida és bona, no cal ni més grans ni més petits, una mida així que sigui justa per agafar amb la cullera, que no ens molesti, una mida agradable. I quan l'aigua arrenqui el bull, afegirem el préssec i el deixarem 2-3 minuts, no cal més. Ja hem posat el préssec 2 hores a la nevera, el tenim ben fred i ja a punt per emplatar. Començarem doncs posant el préssec. Posarem aquest iogurt amb coco i la vainilla i acabarem donant un toc amb aquesta vainilla que ens serveix d'unió entre el préssec i el iogurt i ja el tindrem a punt. Moltes gràcies i bon profit!